Perdona, ara que estaves comentant un poc que vas fer com molt de treball de recerca per a pensar-te el màster, no? Sí. Si hagueres de dir-li a una persona de grau dos consells de dir en què hauries de basar la teua elecció de màster, siga de lo que siga, un poc coses que tu hagis après. La primera és que no diria que és igual al que hagis fet a la carrera, però que si tens moltes ganes de fer alguna altra cosa... Molt diferent, vols dir. En el meu cas, per exemple, jo he fet enginyeria en sistemes audiovisuals. Jo sé coses d'imatge i sé coses de so. Però en el seu moment vaig fer unes pràctiques a una empresa Neuroelèctrics aquí a Barcelona i vaig veure que enginyeria biomèdica és un camp que mola moltíssim. Que no en tenia massa idea, però és un camp que té molta sortida, que realment estàs fent unes contribucions molt vàlides com a la societat, i llavors vaig aplicar a màsters també d'enginyeria biomèdica, que em van agafar perquè la carta de motivació, o sigui, si tu ho enfoques tot bé i tu tens els teus coneixements, després l'aplicació que tu li donis en aquests coneixements doncs pot ser una, pot ser una altra. Llavors aquesta seria una, i la segona és aplicar sense por de... No pensar que no has d'arribar a aquell... Exacte. No? O sigui, pensar que més o menys si tens un bon expedient i tal, més o menys t'agafaran a tot arreu. Vull dir, per la meva experiència, sense tenir l'expedient més brillant, potser vaig aplicar 8 màsters i em van agafar els 8. Vull dir, i llavors després és, vale, tinc tot això sobre la taula. Ara, què em compensa més? Jo què sé, a mi em compensava anar a països nòrdics pel fet que el màster és gratuït, perquè en aquest cas hi havia aquest professor que sabia de Computer Vision and Sport, i llavors va ser com una tria bastant no et diria òbvia, sí que va haver com uns quants Excels i uns quants DAFOs, però després arribes allà i ho fas i ja està. I tant el teu treball